Jo us recomano aquest llibre, que és molt conegut, però em sembla que mal conegut, perquè tenim una concepció, potser amb molts prejudicis, de Mujercitas, perquè, de fet, la versió espanyola sempre l'hem rebut censurada. No va ser fins al 2004 que es va fer una traducció de la versió íntegra, que és la que va fer Alcott, Luisa May Alcott, el 1868. És un llibre que sembla molt tradicional, molt purità, i ho és una mica, perquè està escrit en aquell context, però resulta que és molt revolucionari per l'època en què es va escriure. En lloc de parlar de la vida de les germanes March i Esther, està parlant de les dones americanes i de les possibilitats que tenien de sobreviure enmig d'una guerra civil i d'una crisi econòmica molt forta. I bé, jo us el recomano perquè el podeu redescobrir en aquesta edició que aviat tindrem a la biblioteca, i us llegeixo un fragment perquè veieu algunes de les coses que podeu trobar. Diu: en Francia las muchachas se aburren mucho hasta que se casan, momento en el que vive la liberté pasa a ser su consigna. Como todo el mundo sabe, en Norteamérica las muchachas firman primero su declaración de independencia y disfrutan de la libertad con republicano entusiasmo, pero cuando se casan, abdican en favor de su primer vástago y viven más encerradas que una monja de clausura francesa, aunque eso sí, sin el voto de silencio. La resta ya la descubriremos.